Bé, doncs bona tarda i benvinguts. Em fa especial il·lusió tenir el privilegi de presentar el nostre convidat d'avui, en Miquel Lozano, a qui segurament la majoria de vosaltres ja coneixeu de sobres. I no perquè sigui un dels millors apneistes del món, sinó perquè és de Montgat de tota la vida. Jo, en canvi, el vaig conèixer a través de les xarxes, ja que el tema aquest de l'apnea a mi la veritat és que m'encanta i el segueixo fa temps. Arrel d'això em vaig assabentar que fa uns mesos va publicar aquest llibre i me'l vaig comprar, me'l vaig llegir i la veritat és que em va encantar. Crec que és un llibre excel·lent, és un llibre inspirador, jo diria, és un llibre que et convida a reflexionar, un llibre que t'arriba, un llibre que no et deixa indiferent. Per mi és recomanable per tothom, no només a la gent que li agrada l'apnea, sinó que crec que és un llibre que pot ser molt útil per a qualsevol persona. En Miquel, a banda del seu ampli palmarès esportiu, actualment ostenta la 5a posició mundial en la modalitat d'immersió lliure, amb una marca de 122 metres de profunditat. Bàsicament, això significa que ell és capaç d'agafar aire i amb una sola inspiració baixar fins a 122 metres de profunditat, per després, lògicament, tornar a pujar 122 metres més, no és que arriba a la superfície fins que torna a respirar. D'explicar-ho ja em quedo sense aire. Bé, jo ja li he dit que avui no se'n va d'aquí sense que ens expliqui com ho fa això, perquè aquí hi ha truco. Hi ha truco o no? Sí. Després no t'ho expliques. Soc de Montgat. En l'àmbit de l'apnea, en Miquel és reconegut a nivell mundial, admirat i molt respectat. Penseu que durant un temps va tenir la segona millor marca mundial i ha intentat en 3 ocasions batre el rècord del món. No sabem si potser en un futur encara ho tornarà a intentar, però el cas és que ara mateix ell està molt centrat en continuar fent de la seva passió, l'apnea, la seva forma de viure, ja que ha aconseguit dedicar-s'hi professionalment a través de les seves escoles de formació i la seva tasca de divulgació i assessorament que fa tant a empreses com a esportistes, com inclús a personatges públics, a qui ensenya com a través de tècniques de respiració i relaxació podem aconseguir reduir l'estrès, ansietat i d'aquesta forma afrontar millor qualsevol repte que ens proposem. De fet, al final d'aquí de la xerrada que farem ara a continuació, ens proposarà un petit exercici de respiració en el qual podrem participar tots aquí des del nostre seient. D'acord? I si us agrada i us interessa el tema, després tindreu l'oportunitat també de comprar el llibre on hi trobareu més exercicis de respiració, a part d'una molt bona i interessant lectura. Com us he dit abans, és un llibre que no us deixarà indiferent. Val realment la pena. I a més, doncs, aquí l'autor us signarà el llibre. Així que ara ja, si us sembla, agafem aire per rebre un fort aplaudiment. L'aplaudiment ha de començar, Hola, què tal? Bona nit, bona tarda. El que no has comentat és que tot el que es guanyi del llibre s'invertirà en una piscina municipal per Montgat. La regidora de Cultura s'ha compromès avui a la piscina. Fantàstic. I jo poso la meva part, que és el percentatge del llibre. Jo m'apunto, primer. Miquel, doncs vinga, anem al principi de tot, si et sembla. Explica'ns com et vas iniciar en aquesta modalitat esportiva tan poc coneguda. Per què apnea? Per què no bàsquet, per exemple, on segons he sapigut doncs també tenies bastant de potencial i futur? Bueno, sí que jo he sigut un nen que sempre anava amb la pilota. De fet, la meva filla l'estic intentant introduir al bàsquet i no a l'apnea. Hòstia, el peligro.
Bueno, ya os pido disculpas antes de empezar. Perdó. Això passarà diverses vegades, no? I bueno, pues sempre estava amb la pilota jugant i de fet aquí a Montgat, també a nivell familiar i de poble pues, hi ha hagut molta tradició de bàsquet, però bueno, pues, com no teníem wifi era bàsquet o mar, no? I llavors sempre estava jugant a bàsquet amb la pilota de tot arreu i amb les ulleres de bussejar amb el meu pare, sempre les meves germanes i la meva mare a la platja. I llavors la curiositat que he tingut ha sigut sempre de buscar sobretot pops, buscar animals sota les roques, i jo crec que això pues, ho vaig descobrir que era una cosa que m'encantava viatjant quan ja tenia 20 o 25 anys, pues, viatjant pel món pues, vaig descobrir que hi havia un esport que era l'apnea i vaig decidir que els meus esforços els dedicaria a entrenar o a aprendre, i me'n vaig anar a viure a Egipte, on hi havia un lloc on hi ha més meca, on hi ha més cultura, perquè hi ha un blue hole molt profund, i llavors molta gent del món va allà a entrenar i vaig decidir, en comptes de viatjar com feia abans, de viatjar pel món per veure cultures o el que sigui, ho dedicaria a entrenar com fan els escaladors o els surfistes, i jo buscava el sitio perfecto per entrenar. I l'apnea la pot practicar tothom? Quines habilitats es requereixen per poder practicar aquest esport? Bueno, jo soc defensor que l'apnea és per tothom, per totes edats i condicions, perquè és un esport molt terapèutic i molt mental, i també amb condicions o factors fisiològics que són bons per la salut, diguéssim, no? Això s'ha de veure també des del punt de vista o recreatiu o esportiu competitiu. Òbviament no és el mateix pujar a l'Everest que fer una caminada per la muntanya. Doncs això és el mateix. L'apnea recreativa, amb la seva base de respiració, de relaxació, de tècnica, biomecànica, gestió emocional, pot transferir-se a la quotidianitat de les persones o a l'àmbit terapèutic o a la salut, que també treballem per persones amb malalties respiratòries. Però, òbviament, si vols tenir un rendiment esportiu, doncs ja treballem la flexibilitat, l'adaptació als canvis de gasos per millorar la tolerància a la hipòxia, a la hipercàrnia, al lactat, coses més esportives que, òbviament, requereixen unes adaptacions físiques i fisiològiques mitjançant l'entrenament, no? Llavors, si parlem d'alt rendiment, doncs, òbviament, necessites unes condicions, però per un molt bon nivell es pot baixar molt profund sense necessitat de una condició genètica específica. Molta gent associa aquest esport amb un esport de risc, un esport antinatural. Fins a quin punt és perillós practicar apnea? Bueno, és normal, l'associació normal, tothom sap que si no respires et mors. Llavors l'associació és directa, ¿no? Li deia a la meva abuela, ya me voy a aguantar la respiración. Pues la seva associació és que no és bueno para la salut, si no respiro em moro. Però, per l'altre costat, gràcies al coneixement, a la ciència, a la tècnica i a la seguretat, hem desenvolupat una metodologia per entendre com podem adaptar-nos a anar molt profund, a aguantar molt de temps o a fer grans distàncies en apnea, gràcies a que tenim el coneixement fisiològic de les adaptacions com a mamífers. Doncs, diguéssim, és una manera de dissociar la part racional de la nostra espècie de la part animal, que a vegades estem molt poc connectats, no? Totes les adaptacions que passen a altitud, en fred, en profunditat, a pressió, ens adaptem gràcies a que som animals, i aquestes adaptacions amb entrenament es poden despertar d'una forma més ràpida i més aguditzada, no? Llavors, tot això, diguéssim que l'esport de l'apnea necessitem tres factors principals, que seria el coneixement profund sobre el que estem fent, perquè si no, si tu li dius a algú aguanta la respiració, si no sabe el que li va passar, ni quines adaptacions tindrà, ni res, doncs el normal és que surti. Si no té la tècnica de com respirar, de com induir a la relaxació mitjançant la respiració, ni com moure's a nivell tècnic, doncs òbviament produirà més consum i el temps es reduirà, i si la seguretat està compromesa es sentirà insegur, i el normal és que tothom segur que aguanta la respiració en una piscina algun dia i a la que veu algo raro sale perquè no ho té clar, però això no és apnea esportiva, això és aguantar la respiració.
com trepant una paret o escalar. Escalada deportiva té uns protocols, té una seguretat, i l'apnea esportiva igual, té el sistema de parelles, té cabo, guia, tècnica i seguretat, que és el principal factor. Molt bé. Una pregunta que et solen fer en moltes entrevistes. Què se sent a tanta profunditat? Tens pors? Per exemple, si és fosc a baix de tot, no sé, no veus res, tens pors, i després com saps, quan estàs fent una immersió esportiva, com saps quin és el moment en què has de donar la volta? Perquè això, vull dir, en el llibre respecte a això, comentes solo existe el aquí y el ahora. Però clar, això és, o sigui, jo vaig baixant i estoy aquí y ahora. Però clar, si segueixes baixant, arriba un moment que... Què? Bueno, jo abans, quan baixava, sí que ho pensava, però des que tinc fills, cuanto más profundo, mejor. Y después de la pandemia ya me daba lo mismo. He chacado y ya veré si subo. Bueno, és normal, tots tenim aquestes pors i és l'instint de supervivència, però això s'entrena amb la repetició. La racionalització són certs emocionals que actuen de forma instintiva o emocional, però podem actuar de forma racional. Però la raó només podem racionalitzar una situació emocional mitjançant el coneixement, com et deia, la tècnica, la seguretat, sobretot, i l'entrenament, la repetició. Mitjançant aquest entrenament som capaços de racionalitzar. Pots un exemple tonto. Si tu entres a una casa abandonada enmig de la muntanya al sol, de nit, l'instint farà que et pugi a l'instint de supervivència, augmenti el ritme cardíac, produeixis adrenalina, que les teves pupil·les es dilatin, però si ho fas cada nit durant 300 nits i saps que no hi ha un assassino en sèrie dentro, pues les teves adaptacions fisiològiques es redueixen. Amb la manera passa el mateix. La gent quan em pregunta, em pregunten els seus pors, que és la soledat, estar solo allà abajo, la oscuridad i els animals perillosos, els tiburones. Te van a agarrar un tiburón i te va a comer. Mentre fas una immersió, si trobes allà un animal gegant, això no t'augmenta el ritme cardíac? Bueno, podria, però anem sempre sense ulleres, per tant no veiem res a la profunditat. És fosc, en alguns llocs més fosc o més, però no ens guiem per flotabilitat, per altres sentits. El sentit de la vista passa a un segon pla. Anem amb els ulls tancats o semioberts, però és un acte de concentració, que se li diu, en el que podem veure, però jo estic desfocalitzat del que estic veient, perquè estic sentint el meu cos, la velocitat, la flotabilitat, la compensació de les oïdes, la relaxació per evitar un edema pulmonar als meus pulmons. Doncs tot això, tot l'altre passa a un segon pla, però això és normal que s'adapti mitjançant la repetició. Aquí tinc amics que han vingut a algun curs y pues primera bajada, bajan 2 metros y suben para arriba como... Sobretot també el tema de les orelles... Bueno, això és tècnic. Òbviament s'ha d'aprendre a tancar la glotis, obrir el blando... No és fàcil, oi, això? Bueno, jo ho he fet sempre de forma natural i la majoria ho fan de forma natural. El que passa que la gent, si no surt, el que fan és apretar i en realitat el que s'ha de fer és una força amb la llengua i amb els músculs del coll. Llavors això és tècnic, però el seu problema no era fisiològic ni físic, era mental i tècnic. Com compensar, com moure's i com adaptar-se psicològicament a una situació anòmala en què la seva percepció és de que estan en risc. Doncs baixen 2 metres, pugen. Baixa amb l'instructor, li corregim coses per reduir el consum, però veu l'instructor i bueno, aquí me saca alguien, ¿no? Vale, 5 metros, 8, 12, 15, 18, i en una sessió de 1 o 2 hores baixen 20 metres o 30 metres. Doncs això, exponencialment, si ho fas milers de vegades, doncs arribes a adaptar-te i no sentir pors. Encara que, com explico el llibre, són emocionals i també instintivament afloren l'instint de supervivència en situacions de la vida, no? Quan va deixar la meva filla, abans que naixés estava jo a Bali i l'Ona naixia al juliol i jo estava, no sé, al març o a l'abril y al meu cap sí es va instal·lar el sobrevive como puedas, que tienes que nacer. Luego me arrepiento, però diguéssim que l'instint és normal
El que passa que això es treballa amb la psicologia esportiva, amb les fugues de poder, amb els anclatges, perquè no t'afecti, perquè al final, si tu vas a un repte on no tens que tenir cap tipus de fre, menys de, bueno, tengo que sobrevivir, bueno, si quieres sobrevivir no lo hagas, vete para casa. Pero si lo quieres hacer, tienes que darlo todo, ¿no? Entonces, bueno, la dualitat és complexa. Mira, si tu, unes paraules teves, entenc l'apnea com una forma de vida, una passió, on l'important no és aconseguir un rècord, sinó el procés d'aprenentatge, on la meta no és un número, sinó viure l'apnea en el sentit més ampli de la paraula. Llavors, quan les coses no surten bé, em dic a mi mateix, no és més que apnea. Això és tan fàcil. Què passa amb les expectatives, la gent que espera de tu, tots els diners invertits? Bueno, és que això depèn una mica de la filosofia de vida de cadascú. Ha sigut relativament fàcil perquè mai he tingut una expectativa d'això, no tinc un caràcter competitiu, super egomaníac, diguéssim que normalment los grandes del deporte tenen aquest component. Jo vaig anar a fer apnea perquè era el que m'agradava i vaig decidir viure a Egipte perquè era el que m'agrada. En cap moment, en aquell moment tenia la percepció de que em voldria dedicar a això. Simplement vaig dir, bueno, esto es lo que me gusta, enfoco mi energía hacia eso i ja veurem on em porta, no? Òbviament, quan s'ha de tenir nivell i a despuntar, pues sí que es creen expectatives, però bueno, yo me recuerdo que yo le dije al meu avi cuando éramos pequeños, yo decía, ya yo llegar a 80 años es difícil porque el camino te puedes morir, hay muchos riesgos, ¿no? I clar, és un exemple de que jo he tingut sempre, potser la meva parella em diu que jo relativizo todo demasiado, quizá demasiado, però per mi l'únic més greu que et pot passar és morir-te, no? L'altre no se puede salvar, no? Jo tinc la tendència a relativitzar molt fàcilment les coses, no? I llavors, doncs això, o sigui, jo tenia, òbviament, hi ha una frustració perquè he dedicat temps, entrenament, diners, el que sigui. La competició val uns diners, també. Sí, però estava fent el que m'agradava, llavors, bueno, la majoria de vegades ho he aconseguit, però quan no ho aconsegueixes, ho relativitzar d'aquesta manera, no? I aquesta frase li deia una amiga meva que sempre es frustrava molt i jo li deia, it's just freediving, no, relájate, tampoco magnifiques tant això, no? Però això és difícil quan portes temps entrenant i... Sí, però això és un reflexe també de la societat, no? De les expectatives, de la pressió que genera per tenir una societat molt resultadista i, bueno, doncs això crea que la gent tingui una sobrepressió innecessària moltes vegades, no? En l'esport o en l'àmbit corporatiu o el que sigui, no? Llavors, bueno, jo he tractat de que això no m'afectés, no? I reposar-me relativament ràpid si hi hagués... el nostre esport el més greu, diguéssim, és perdre el coneixement. Jo he perdut 4 vegades el coneixement, dintre del meu esport és relativament poc, però bueno, per la meva mare ha quedat mucho. Però diguéssim que quan tu falles en alguna cosa, aquest camí t'ha portat un aprenentatge. El que es frustra fàcilment i li dura molt, li costa molt passar pàgina, doncs potser no entenc que és un aprenentatge normal, que és necessari, no? Per potser arribar a aquest èxit que busquen. Bueno, ara, si et sembla, anem a veure un petit vídeo i quan acabi ens comentes, vale? Ens parleu un momentet.
space, clear the space. Take care. Got it. Respira, Miguel, respira. Respira, respira. Stay up. Stay up. Miguel, stay up. Stay up. Signal to the judge. Miguel, signal to the judge. Signal. I'm okay. ¡Grande, Miguel! ¡Bravo, campeón! Jo és que se'm posa la pell de gallina de veure aquest vídeo, l'he vist 1000 vegades i cada vegada que el veig se'm posa la pell de gallina. A mi el moment que m'agrada més és al final aquí quan aquesta... Bueno, aquí quan surts, una vegada surt la boca de l'aigua, posen un cronòmetre i tens 15 segons per... I has de fer un exercici de psicomotricitat. Sí. Has de mirar, treure les pinces o les ulleres, el que portis, mirar el jutge, fer-li aquest gest i dir ok, amb aquest ordre, amb aquests 15 segons. I jo estava un poquito ya medio oído i vaig tardar 14 amb 7. Llavors se creó mucha expectativa de... Aquest és el protocol, no? És a dir, si no ho fas així, quedes descalificado. Hasta mi padre y mi madre llegó, vio el percal y dijo, llévenme a tierra. Por això no surt, perquè va dir, no, yo llévenme a tierra, que no quiero verlo esto. ¿No? I escolta, què és el que et porta a aconseguir tot això, l'ego, aconseguir rècords, la gent, què és el que més et motiva a poder aconseguir això? Aquestes preguntes te les fas quan comences a agafar més profunditat, on els possibles riscos associats augmenten, i és normal, però jo entenc que, com qualsevol persona, un alpinista moltes vegades no guanya res per pujar molt amunt, o és un estil de vida, no només és baixar profund, és amb la gent que estem, amb els mateixos interessos, viatjar pel món a llocs increïbles. Llavors, és una forma de viure com un escalador o un surfer, que els agrada molt aquell estil de vida, i a mi em passava això, no? Sí que és veritat que després ho professionalitzes, tens les capacitats de fer coses que potser els altres voldrien fer i tu no, i no poden i tu pots, i llavors d'alguna manera ho vols oficialitzar, no? Perquè fas entrenaments, la gent ho veu, i dius, pues ¿por qué no voy a oficialitzar això que estic fent en entrenament, no? Llavors hi ha una part de tot, hi ha una part d'ego, òbviament, de reconeixement, que és important també, però si solo és ego, entonces ahí hay un error, perquè t'estàs jugant podries jugar la vida para que te reconozcan algo, ¿no? Tu al principi ho feies només per passar-t'ho bé, no? Sí. I inclús aquí, sí que és veritat que quan fas un intent de recórrer el món, pues no és muy placentero, perquè ho passes malament, la nit anterior estàs nerviós, és complicat, i aquí en aquest esport és tot el contrari, tenir que estar relaxats, el ritme cardíac baix, no produir adrenalina, i quan tens por o tens una instinct de supervivència, tot això surt, no? Però aquest és el joc també, i diguéssim que jo he anat augmentant profunditats perquè era la meva teràpia, anar al mar cada dia i bussejar, i no era només, òbviament cada dia anava més profund, però és que necessitava... Jo recordo abans era més fundamentalista, en plan, el que no haga apnea, que ni me hable. Però no entenia com la gent no feia apnea, qué otras herramientas utilizaba para poder, no sé, relaxar-se, o el dia a dia, l'estrès, els cotxes, tot això. Jo utilitzava el mar i l'apnea com a teràpia. Hi ha gent que fa córrer o va al gimnàs. L'apnea és un esport molt psicològic, on la confiança
que t'aporta a l'equip de seguretat és primordial. Veiem aquesta imatge i comenta'ns. Bueno, qué buena imagen, ¿eh? Bueno, això és un intent de rècord del món. Sí, no veiem molt clar. Un intent de rècord del món a Honduras, a Roatán, on vaig baixar 125 metres. 100, perdó? 125. 125, Estem parlant d'una marca que era rècord del món, no? Sí, això era un intent de rècord del món. I perquè jo, el 2018 vaig fer un intent de rècord del món. No, això va ser el 2016, no? Ja confon anys. Pues sempre ens intentàvem treure el rècord entre diversos. Un aumentava un metre, otro le quitava l'altre, una mica així. Crec que en aquell moment estava a 124, doncs has d'augmentar com a mínim un metre. Vaig fer 125, inclús els dies anteriors a entrenaments, inclús més. Però clar, aquí jo sabia que Ana estava embarazada de Carla, que es la segunda, más difícil todavía. Todos mis intentos de recorrer el mundo no me han salido por culpa de mis hijas. Sí. Que lo vean en algún momento. Si vol, la teva dona pot venir aquí i explicar també la seva versió. No le gusta mucho. No, i bueno, vaig perdre el coneixement per diversos factors, una corrent molt profunda, amb molta profunditat, barcos que van passar. Aquí no havia controlat bastant bé la part mental, però hi ha coses que escapen, com la part meteorològica o logística, i aquí m'agafen a uns 18 metres la superfície. Nosaltres, si perdem el coneixement, que no és lo normal, però bueno, en un intent de rècord del món hi ha més nervis, hi ha més estrès i és més profund que ningú mai, llavors bueno, doncs hi ha una mica d'estrès. I normalment si perdem el coneixement és al final, com heu vist allà, jo arribo dalt, als últims 10 metres, al caure la pressió total, passem de 2 atmosferes a 1 atmosfera, i la pressió parcial d'oxigen en sang cau a la meitat. Per tant, quan arribes a dalt és la part més complicada, d'alguna manera, a nivell d'oxigen. Per això ahí estoy justo, ¿no? Pues aquí ni justo ni nada, aquí ni vaig arribar. I aquí t'agafen, un que et tapa la boca perquè no t'entri aigua, i els altres que empenyen cap amunt, no? Sí, un em desalta al Cabo Guia, que anem atats amb un lanyar, l'altre em bloqueja la glotis i la boca per evitar que entri aigua als pulmons, encara que tenim un laringoespasme, hi ha adaptacions fisiològiques per protegir-nos, però bueno, quan més ràpid ens pugi millor, i els altres ajuden a pujar. Llavors, quan arribem a dalt hi ha un equip de paramèdics, mèdics per reanimar-te ràpid. En menys de 30 segons ja estava recuperat. Home, sense aquesta gent, tot i que és un esport individual, perquè si a mi em toquen estic desqualificat. Qualsevol que et toqui ja et desqualifica. Llavors, la baixada i la pujada té que ser autopropulsada amb la teva força, amb aletes o sense, depèn de la modalitat, i no et poden tocar. Llavors, tot i fer-ho de forma individual, i estar sol a baix i fer tota la baixada i la pujada, si no hi hagués aquest equip seria impossible, perquè et trencaries mentalment, el risc és tan elevat de no tenir la seguretat controlada que tindries massa inseguretat abans de baixar, que inclús el consum seria tan alt que et faria donar la volta abans de temps. Es pot viure de l'apnea a nivell professional? Explica'ns una mica l'aplicació que pot tenir l'apnea en el món laboral i tal, una mica la feina que tu ara estàs realitzant en empreses i tal. Bueno, esportivament no es pot viure de l'apnea, és molt més complicat. Jo he tingut sort, he tingut sponsors i he tingut ajudes d'empreses privades, no d'empreses públiques, no sé, de res públic, perquè és un esport minoritari i no és olímpic. Llavors, bueno, els apneistes o els esportistes en esports minoritaris toquen molt de peus a terra perquè saben que, bueno, que han de crear alguna cosa al voltant del seu esport, no? En el meu cas, jo he enfocat a la formació, tenim escoles, enfocat a l'àmbit esportiu, treballant amb esportistes d'altres esports d'alt rendiment,
la part terapèutica també, a la gestió emocional o el control mental operatiu, equips de futbol, de rugby, de lluita... Sí, no em refereixo a esport, a equips d'empreses, equips directius... Sí, a nivell corporatiu, l'apnea és una eina molt bona per gestionar tot això, gent que té molt estrès diari i al final produir cortisol tot el dia, a totes hores, durant 30 anys de la teva vida pot generar malalties de tot tipus, aquesta exposició al cortisol contínua. Llavors, aquesta apnea és una molt bona eina per vàlvula d'escape d'alguna manera, que funciona molt bé. Llavors ho hem transferit de l'àmbit esportiu a l'àmbit terapèutic. Llavors, tracto de moure una mica, no exclusivament la part esportiva. També el llibre una mica és això, apropar l'apnea. A mi sempre que m'han fet algun documental, no sé, Informe Robinson o Al filo del imposible, así, hostia, ponte ahí en el acantilado mirando al infinito y yo digo, hostia, está guay que me hagáis parecer un superhombre, me gusta sentirme aquí el héroe, pero no voy a vender ni un curso de apnea, porque la gente digo, pues, si eso solo es para un elegido, ¿no? Que, no, això és per tothom. El meu objectiu sempre ha sigut apropar l'apnea a la gent des de la difusió. Llavors, clar, jo compto professió, entrenaments, cursos que fas per tot arreu, viatges, família, tot això com es compagina? Aquí t'he posat aquesta foto. Com es compagina tot això? Perquè, clar, bueno, depèn. Abans, quan no tenia fills, pues, estaven contínuament viatjant. Llavors, bueno, ja estava bé, un estil de vida nòmada i pues, viatjant pues, com el que busca la ola perfecta, pues, entonces la apnea perfecta, ¿no? Llavors ja estava bé. Després, pues, òbviament, amb família es complica, sobretot amb la segona. Lo he dicho ya, ¿no? No me escucha. Però es complica no perquè sigui la segona, sinó perquè la primera pues, viatjàvem pràcticament igual, però bueno, són dos, tenen tempos diferents, una ja comença al col·le, l'altra no sé què, és més petita, però bueno, encara podem combinar-ho bastant bé. Tinc la sort que les meves escoles no tinc que estar de forma permanent, sinó que tinc amics que som socis i poden portar les escoles i puc dedicar-li. Sí que jo soc molt temporero, de junio a octubre treballo molt, el volum és molt alt de treball i a l'hivern baixo una mica el ritme i treballo més per coses d'empreses o coses així. Llavors, bueno, té els seus pros i les seves contres, però bueno, és l'estil de vida. I alguns viatges també t'aportes, perquè jo he vist ahir fotografies i les nenes ja han estat a Egipte i tot, no? Sí, ja com vaig molt, venen a mi, inclús quan anem molt més petites, però ara ja te poden disfrutar també, anem a l'aigua amb elles, i bueno, per una part perds potser no molt, intentem que estigui més o menys ben combinat perquè no perdin les seves amistats, el col·legi, les seves rutines, però bueno, per l'altra part guanyen això, no? Doncs bueno, intentem que tot i que jo viatjo molt, reduir els viatges que siguin 2, 3, 4 dies, si són viatges molt més llargs, o si és alguna molt específic, ara no estic entrenant i competint. Entrenant és més difícil, perquè si jo m'endic anar 2 o 3 setmanes, ja has vist com ha vingut aquesta, estaria jo al barco ahí relajándome. No ha tornat, m'has dit que vindria diverses vegades. Perquè veu que algo l'han dado. Algun entrenament. És raro. Però, clar, necessites un poc de paf per tot això, no? I nosaltres entrenem, los apneistas somos muy vagos, somos l'antideporte, nos movemos lo menos posible. Llavors, clar, entrenem pel matí, fem 3 minuts de busseig, 4 minuts, ja estamos muy cansados, aquí nos ha descansat, perquè adaptativament sí que és veritat que és molt agressiu, l'adaptació de la vasoconstricció, la pressió dels pulmons,
la redirecció de sang per protegir els alveols, totes aquestes coses, els gasos que s'acumulen fan que estiguis cansat. Llavors tens un cansat fisiològic i normalment per la tarda descansem, fem estiraments, una bona rutina, dormir, relaxar, tot per bussejar el més... I clar, la nena... Ho vaig intentar una vegada que vam anar a Almeria y fue imposible, porque tornaba a entrar, me decían, vamos a la feria, vamos a la playa, que era en agosto, a Almería, con una sombrilla. Ells volen una tàntipola activitat. A part de la teva vessant esportiva, per tu és molt important gaudir i observar la natura i la fauna que ens envolta, per prendre consciència del tresor que tenim que hem de preservar. Si et sembla, anem a tornar a veure les imatges i també ens comentes. Comento, dius? Sí, ens comentes. Bueno, després. Si vols comentar, però després del vídeo, no? Millor? Sí, millor. Però és el vídeo. No, bueno, això de Maldives, és el que et deia, jo de petit he tingut molta curiositat per la interacció animal, marina, i segurament si m'haguessin dit d'entrenar, de ser apneista, el millor del món d'apnea a la piscina, no ho hauria fet, perquè no tindria la motivació per entrenar tots els dies a una piscina. En canvi al mar sí, perquè tinc la possibilitat de tenir interaccions, i també viatjar a llocs on hi ha aquesta possibilitat d'interacció. Aquí amb les mantes, aunque parezca que hago un baile con las mantas, en realitat les mantes són filtradores de plàncton, mengen plàncton, i el plàncton va a la llum. Doncs quan portem llanternes, pues, ve el plàncton i detrás vienen les mantes, ens van passant per allà i anem jugant una mica, però que és una interacció molt potent, molt maca, amb molts tipus d'animals. Taurons també has estat, Sí, taurons o balenes, tot el que podamos, ¿no? A profunditat no, perquè els animals, al contrari del que la gent creu, cuando cae algo, no es que estés esperando a que bajes para comerte, al contrari, son un animal ferit al mar i està muerto. Por lo tanto, t'he de tenir molt clar i normalment quan tu t'apropes
fugen. En canvi, la interacció amb l'apnea és més potent perquè et reconeixen més, fas menys soroll i bueno, la interacció és millor normalment que amb ocell. L'apnea, sobretot els mamífers, les balenes, els dofins, doncs, bueno, tenen curiositat també i s'apropen molt i bueno, hi ha una certa relació de mamífer. Deu ser una experiència molt maca estar allà amb aquests animals. Sí. Aquí en tenim, aquí si navegues 10-12 milles a profunditat, hi ha calderons tropicals, hi ha caçadors, hi ha... Sí, molt bé. Bueno, ara, no sé, passem a l'exercici de respiració. Teniu ganes de fer l'exercici de respiració? Sí o no? Sí? O si voleu, primer hi ha alguna pregunta d'algú del públic que volgués fer alguna pregunta i tal, i després passem a l'exercici de respiració, si us sembla. Algú li fa il·lusió fer una pregunta, en Miguel? Sí? Xavi? A veure, jo he viscut la vida diverses vegades en coses esportives i no he tingut por, però en canvi he tingut pànic en situacions totalment ilògiques, per dir-ho d'una manera. I tu has marcat aquí que dius, el miedo debe ser ignorado, lo cual no significa reprimirlo, sino permitirle una presencia fluida, concederle el derecho inevitable a su existencia, como parte de una estrategia que nos aleje de la lucha contra él. Joder. Bueno, es un poco filosófico, ¿no? ¿Esto? Sí, però quan t'agafa el pànic, que tot agafar en moments retòrics, de repent, jo tinc pànic en situacions estúpides, de ficar-se a col·locar i escoltar dintre una casa abandonada o una cosa així. No entrant, sinó sortint de la casa abandonada. Com a... Clar, si tu estàs allà sota, com ho controles, aquesta... No, és el que deia al principi, no? Normalment si és algo que tu no estàs acostumat, és instintiu. No pots treballar sobre això. Aquí parlo de la por des del punt de vista d'una persona que s'enfrenta cada dia a aquesta situació i que és normal viure-la però la pot controlar, el qual no significa que la lluiti o que la ignori, sinó simplement una manera d'acceptar-ho i acceptar la responsabilitat del risc, no? Tot i sabent, jo si sapigués que el 50% de les vegades que baixo a tanta profunditat em podria morir, no faria apnea, perquè el risc és excessiu per mi. Hi ha gent que pot ser que sí, que diu, mira, el 50% de les persones que han subido al K2 s'han muerto, i la gent diu, pues jo subo. Per mi és un risc excessiu perquè és un percentatge massa alt. Però encara que el meu risc és molt més baix, l'instint no conoce de estadísticas, ¿no? De porcentajes, conoce de supervivencia. Llavors, d'alguna manera, nosaltres ho entrenem racionalitzant la situació emocional. L'emoció actua, però la pots controlar racionalitzant mitjançant el coneixement. Gràcies a que tu saps què estàs fent, com es fa, què ocorrirà, la seguretat, de tots els components perquè el teu risc sigui molt baix, llavors pots racionalitzar i no actuar i no desperta l'instint de supervivència, no? En aquest cas, segurament, tu sorties d'una casa, això ho necessites exposar-te. Jo tinc molta por a les altures. I què fas? No me expongo. Porque no me apetece. Però si fos escalador i tinc massa por que em limita i segueixo volent ser un escalador, em tinc que exposar, no? Amb l'apnea, en aquest cas jo no ho he viscut tant perquè jo mai he tingut por menys quan ja anava molt profund, que ja deia, bueno, aquí la estamos jugando, però mai he tingut, al contrari, tinc atracció per la profunditat. Hi ha gent que té atracció per les altures, no? Jo crec que és una cosa més d'exposar-te de forma repetitiva i racionalitzar que no passa nada sortint d'aquesta casa de... Sí, perquè com diu el David, el llibre aquest serveix per la vida normal, per moltes coses de la vida normal. Bueno, hem tractat una mica això, no? També que no extrapolar-lo a que no siguin només apneistes, perquè si no, de fet parlo poc de l'apnea, com millorar l'apnea o tècniques, o sí que fem respiració i coses així, però aplicar-les des de la meva experiència vital a la quotidianitat d'una persona. La segona pregunta és tècnica, i és, quan estàs a 120 metres,
Estàs a 12 atmosferes, 12 atmosferes, no sé si sabeu. 13. Però 13. Una miqueta. És 6 vegades, o 6 i pico vegades, la pressió d'un pneumàtic. Vale? O sigui, quan apreteu allò del pneumàtic surt l'aire, i està com una pedra, doncs això és 6 vegades. A part de que tu pots estar 4 minuts a baix i no et mores, però això és altra història, però jo entenc que, encara que tinguéssim aire en aquella profunditat, no pots estar molta estona, perquè el cor no pot bombejar la sang tan apretat com està, no? I el pulmó com pots... No, todos los espacios de aire, senos paranasales, frontales, tubo eustaquio, oído medio, los pulmones, totes farà 13 vegades més petit. Per la llei de Boyle es reduirà a la pressió. Nosaltres tenim que estar molt relaxats per evitar tenir un edema. Si tu estàs relaxat, s'adapta. Si tu et fas rígid i ho baixes això a 10 metres, es trencarà perquè és rígid. Si ens relaxem, ens adaptem perquè tenim flexibilitat pulmonar gràcies al treball de flexibilitat diafragmàtica intercostal. A molta pressió, a molta profunditat mai es dona aire per evitar primer que et converteix en bussejador, podries tenir problemes d'enfermetat descompressiva. Bueno, a aquestes profunditats no poden donar aire normal, té que ser una mezcla de gases con menos oxígeno per temes de hiperòxia, que és la toxicitat d'oxigen. És una sèrie de coses que nosaltres, per això tenim la seguretat de que anem atats, hi ha un sistema de contrapesos, avui dia hi ha drons subaquàtics, sonars, vull dir que ens segueixen bastant la baixada per pujar-nos en cas que tinguem un problema, no? Però diguéssim que no ens donarien aire. Avui dia ja no hi ha bussejadors allà. No deia que no duguessin per seguretat, sinó que el teu cos no pot estar tanta estona a tanta pressió, suposo, no? Bueno, tenim adaptacions que fan que tinguem un ritme cardíac molt baix, podem estar entre 12 i 15 pulsacions, i una pressió arterial molt alta. Si el normal és 12-7, doncs nosaltres estem a 32-16. Però nosaltres necessitem molta pressió perquè el cor bombegi i necessitem un ritme cardíac molt baix per reduir el consum. Però això és adaptatiu de forma temporal. És com l'altitud. Tu a 8.000 metres estàs muriéndote i si te quedas te moriràs. A profunditat també, el que passa que és toco i me voy, no me quedo ahí. Hi ha algú més que vulgui fer una pregunta? Vinga, el Bartolo, i passem a... Sí? Bartolo, li fas Pimentella o...? Si hi ha algú del meu col·le no li passis el micròfon, Mira, fem una cosa. Pregunta al Bartolo, pregunta a Mercè, i passem a l'exercici de respiració, perquè això no m'ho vull deixar, perquè em fa molta il·lusió. Em colo, Los políticos de Madrid. És curiositat, perquè parleu de metres, no? Però realment el que estàs és temps sense respirar, no? I aquests 4 metres, volia saber quina sensació és, per exemple, per tu, el teu pare aquell dia a Honduras devien ser els 4 minuts més llargs de la seva vida, seguríssim, però per tu són 4 minuts, són més? Nosaltres l'objectiu en profunditat és la profunditat, el temps és secundari, no es compta. L'anunciem per temes de seguretat i protocols, però no es compta el temps. Hi ha una disciplina que es fa que es diu apnea estàtica, que sí que l'objectiu és temps. La gent fa 10-12 minuts, aguantar la respiració, sense oxigen ni res, sinó de forma pura. I nosaltres l'objectiu és la profunditat, que hi ha aspectes tècnics, compensació, aleteig, moviment, pressió, flexibilitat, són altres coses. No ens medim tant per al temps com per la profunditat. Jo recordo una vegada un campionat de la meva mare, va venir a Mallorca i estava fent estàtica, no? I jo no competit gaire en piscina perquè no m'agrada gaire, però bueno, a vegades hem competit i hem entrenat i entrenem perquè quan més apnea tingui, més profund puc anar, no? I vaig començar l'apnea, se'n va anar al lavabo, va tornar y me dice, yo me fui al lavabo y cuando volví seguías aguantando la respiración. Esto no, ¿cómo es posible? Jo crec que depèn l'aproximació. Al meu pare, com jo crec que li agrada bastant, no sé, me dijo que no lo sufrió tanto, com ara sí, se'n va anar. I bueno, jo crec que també aprèn a viure aquesta situació, sabent que jo més o menys soc responsable, tot i que puc tenir un accident com tothom, però vamos, que més o menys intento no exposar-me si no sé el que estic fent, no? I aprenen, doncs, com la meva parella també, a sofrir en silenci, perquè sí que és veritat que tenim la tendència a transferir els nostres pors als nostres sers estimats
perquè no tinguin, els nostres fills, no te acerques, no, cuidado, esto no es el agua, no, els flotadores, els posem per protegir, però ells no tenen la por, l'estic jo induint aquesta por, no? Llavors, quan tu t'enfrentes a una situació de risc, que ja tens les teves mogudes, i sobre diuen, que ten cuidado, si tu no lo ves no bajes mucho, ja dificulta encara més la situació i han après també pues, a animar més que dir-me, ten cuidado, ja sé, voy a ir con todo el cuidado posible. ¿No? Hola. Hòstia. Sí. A veure una cosa, he vist que quan baixaves pel Cabo, al principi t'ajudaves a agafar sí. la corda. Després, el pes de l'aigua ja t'impulsa cap a baix. Sí, aquesta disciplina es diu immersió lliure, que és autopropulsada, sense aletes tirant del cap. Hi ha una que no pots tocar res del cap, és manos i piernas solo, es diu peso constante sin aletes, i després el pes constant amb aletes que és aletejat. Anem canviant de disciplines, depèn de la competició, o si has de fer un intent, o el que sigui, o un rècord, o el que sigui. Nosotros nos movemos, por eso te diría que nosotros somos muy vagos, nos movemos solo cuando necesitamos, ¿no? Si als primers 10-15 metres hi ha molta flotabilitat, perquè el teu pulmó encara tens molts litres, llavors el teu cos té tendència a flotar. Nosaltres ens movem amb més velocitat per trencar la flotabilitat positiva, reduir el volum del pulmó i que cada moment es redueixi perquè segueixis baixant però sense tant consum. I a partir dels 30 metres, com el pulmó s'ha reduït 4 vegades, perquè hi ha 4 atmosferes més, s'ha fet 4 vegades més petit i ja ens deixem de moure. Això ho hem copiat de les balenes mouen, redueixen i ens deixen caure. Nosaltres igual, reduïm fins que aquests 30-35, una persona que no baixi tan profund, als 15 metres ja està caient, però cau a poca velocitat. Nosaltres busquem més velocitat perquè tenim que baixar dels 30 als 120, caient a metre amb 2 metres per segon. Llavors, entre el 30 i el 120 ens deixem caure sense moure. Entrem en un estat es diu caiguda lliure, en estado de letargo. Poco consumo, pero con movimiento. I hi ha una última cosa. Se t'oblida alguna vegada respirar? O sigui, a veure, m'explico. No, sí, m'explico. O sigui, estoy haciendo una charla en Montgat, Ho dic perquè arriba un moment que estàs molt relaxat, molt tranquil, a sota o fora de l'aigua. Ho dic perquè, per exemple, el Tom Cruise, a una de les pel·lícules que va fer, té un rècord, em sembla, de 4 minuts i pico sense respirar. Aleshores, llegint el guió, es va oblidar de respirar i van dir que el tio potser estava massa relaxat i el van tocar dir, tio, respira, perquè el tio s'havia oblidat. A l'apnea profunda és més difícil, perquè a l'apnea profunda tens que compensar les oïdes, has de relaxar els músculs intercostals i diafragmàtics per evitar la pressió als pulmons, hi ha un aspecte tècnic tan important i hi ha un moviment que és difícil arribar. Sí que és veritat que arribes a mecanitzar els moviments i llavors passes a un segon pla tot, no? Això m'ha passat en l'apnea estàtica. L'apnea estàtica és més fàcil que això pugui arribar a passar perquè tu estàs immòbil completament, flotant, respires i si estàs molt cansat o has arribat a un estat de consciència específic, t'oblides de tot i ja no saps si estàs respirant o no estàs respirant. Y sí que ha arribat això. Tom Cruise le daban oxígeno puro, por eso aguantava tanto. Però es pot arribar a aquest punt, per això és tan terapèutic l'apnea, perquè nosaltres utilitzem tècniques de relaxació Watsu aquàtiques on destenses tota la musculatura, estàs ingràvid i llavors mitjançant la respiració, la relaxació, aguantar la respiració, entres en un estat de divagació mental i estàs aguantant la respiració, però la teva ment està en qualsevol cosa, un viaje, en algo, una compra de comida per la noche, el niño, però estàs divagant, però no estàs sent conscient que estàs aguantant la respiració. Vas i tornes, també sobretot la gent que té menys experiència, me voy a Hawaii, te aguanta la respiració? No, és normal perquè no tenen, la gent més experta tenen una metodologia per arribar a aquest punt de evadir-se completament. Miquel, fem l'exercici de respiració. Què necessites perquè què hem de fer? Què hem de fer? Ens hem d'estirar tots a terra o alguna cosa? El primer és tothom estirar a terra i despullats. Sube la calefacció. Subir la calefacció.
¿no? Y vamos a empezar durante una hora y esto va a ser una quedarre. Tú dirás, no. Bueno, ho fem o què així? A tu bola. No, a veure, òbviament ho fem estirats, amb una esterilla i de més, però bueno, bàsicament l'exercici és de consciència, agafar consciència sobre la nostra respiració. Tots vosaltres heu estat respirant, però no heu sigut conscient de la respiració, diafragmàtica, toràcica, clavicular. Molta gent respira de forma toràcica, el qual redueix el rendiment i en molts casos el descans, la recuperació i també la part terapèutica, les ansietats i tot això, reprodueixen molt la part toràcica. Per què? Perquè els nens respiren molt més diafragmàtic i a poc anem perdent aquesta habilitat si no som conscients, no? I perdem flexibilitat. Utilitzem el diafragma però no amb el seu màxim potencial. Llavors els apneistes òbviament necessitem treballar la flexibilitat i la consciència de la respiració. Nosaltres el que fem és quan fem respiracions completes, que és diafragmàtic, toràcic i clavicular. La respiració diafragmàtica és pràcticament el 70% de la respiració completa i això és el que implica que puguis agafar més volum. Com el pulmó és flexible i el pulmó està unit a la pleura i la pleura al diafragma. Llavors tenim el pulmó, el diafragma, i el diafragma quan exhala puja i quan inspirem baixa. Si tenim més flexibilitat diafragmàtica i intercostal, el pulmó el podem inflar més perquè és flexible en si mateix. Llavors, la qüestió no és que tingueu una capacitat pulmonar petita o gran, sinó com de flexible és el vostre diafragma. Llavors, el primer és la consciència sobre la respiració diafragmàtica. Llavors, l'objectiu serà posar una mà al pit, una altra a la panxa. Al yoga o a la meditació a respirar pel nas, inspirem pel nas i exhalem per la boca, però a l'apnea, com nosaltres portem una màscara, ho fem tot per la boca. Llavors, ara ho podeu fer per la boca perquè té més control, perquè l'objectiu ara és mecànic, agafar aire, no relaxar-se. Això ja seria en la segunda charla, cuando inauguremos la piscina. La idea és que farem una coordinació entre inspiració i moviment i pressuritzant amb els llavis. Ahora todo el mundo la mano a la nariz. Presurizando con los labios podem controlar quant d'aire volem que entri a mesura que anem traient la panxa. O sigui que a mesura que jo vaig inspirant vaig traient la panxa. D'aquesta manera el que faig és generar tensió diafragmàtica perquè el diafragma el baixi i ompli la base dels pulmons. Ho explico. Jo ara exhalo i coordino. Inspiració, em treu la panxa. Ja m'he apagat jo. Fem per fau. El que he fet és obligar-me a treure la panxa. No és una contracció abdominal, és una distensió abdominal perquè el diafragma baixi. D'aquesta manera, coordinant la inspiració i el moviment, baixo el diafragma i omplo la base dels pulmons. Només he fet la respiració diafragmàtica. No el que fem és diafragmàtic, toràcic, clavicular. I quan estic ple, baixem. El que passa que després tenim una tècnica específica, es diu la carpa. O sigui, quan estic ple, jo m'emporto uns 10 litres aproximadament. I quan ja no puc ficar més aire, fem. I encara fots 2 litros més. 2 o 3 litros més a pressió. Això no ho tenim que fer encara perquè podríeu fer-vos mal per qüestió de flexibilitat. Perquè una persona normal, a quants litres té de capacitat? Una persona normal, És que hi ha estadístiques que diuen no massa de 6 i dones 4. Perquè clar, hi ha gent que té molt mala i altres que tenen molt bona, però potser depèn l'altura, les necessitats. Però bueno, sí, normal potser una dona entre 4 i 5 i un home entre 5 i 7, podria ser, que pensa la seva alçada i... I tu també? Jo també, però clar, mereixo 2 metres quasi. Però clar, si jo tingués 5 litres estaria fotut.
En aquest cas està equilibrat, també jo consumeixo més que una persona més petita, no? Està en una equilibrat. El tema és tenir volum suficient d'aire per consumir, però en un moviment de rendiment eficient, ¿no? O sea, si tienes mucha gasolina, pero el coche pesa mucho, gasta igual, ¿no? Pues igual. Llavors, el que fem és això. Idealment això ho podeu després fer-ho a casa i relaxar una mica i agafar 5 minuts per vosaltres, no? Però primer coordinareu la inspiració diafragmàtica, o sigui, sense la mà del pit ens indica que si el pugem ho estem fent malament. No involucrem músculs toràcics, sinó músculs només diafragmàtics i abdominals per treure la panxa a mesura que coordinem. Hi haurà un moment que veieu que ja no entra més aire. Això ho repetiré unes quantes vegades sense fer això, sinó que dissociat això no es tensa i només és això. I una vegada tinguem aquest, passarem al següent, que seria una vegada està ple el diafragmàtic, passem al toràcic. Per això nosaltres treballem la flexibilitat intercostal. Al tenir flexibilitat intercostal ens ajuda a poder agafar més aire toràcic. I això ho treballem amb la carpa inversa. Abans us he dit la carpa, amb aquesta flexibilitat, per millorar la flexibilitat diafragmàtica. Jo treballo amb els de POC i coses, també els fem això, perquè l'important és els ràtios de el que es diu, esto ja és avançat, però bueno, volum residual, capacitat vital, tot això. El que fem és una exhalàció completa i una carpa inversa. El puc més treure. És una depressió de la mandíbula on traiem aire com a buit, com buit del pulmó, i això fa que el diafragma pugi i guanyem flexibilitat. Esto també en el nivell 2, ja lo harem. Bueno, deixa'ls fer un momento, que agaféis ahí un poc de conciencia, idealment, clar, en un lloc relaxats, estirats, sense la gravetat, i coordinar inspiració amb moviment. Vale. I una vegada teniu aquest, controlat, ho repetiu una mica unes quantes vegades, passeu a la respiració completa, que és inspiració diafragmàtica, toràcica, clavicular, aguanteu la respiració i us relaxeu, sense exhalar. La idea és que tu estiguis, això idealment és a l'aigua, però si no ho feu a l'aigua, esteu estirats i que no esteu aguantant, la respiració no s'aguanta així, perquè el que aguantem és la glotis. Amb això no aguantem res, de fet generem tensió i consum. Llavors és ser conscient d'agafar aire i relaxar-se completament, sostindre l'aire amb la glotis i podeu fer 5, 10, 15 segons, aguantar la respiració una mica. Això fisiològicament sabem que augmenta la pressió pulmonar i per tant els gasos difonen millor del sistema respiratori al sistema circulatori, el qual augmenta el gradient de difusió i sou més eficients. Això ho fem amb esportistes per recuperar més ràpid. Nosaltres al sortir fem així, aguantem la respiració 1 o 2 segons per generar pressió pulmonar i augmentar la saturació més ràpid. O sigui, més que fer, és bo aguantar respiració, no et dic 8 minuts, que també pot ser, però per aprendre és important aguantar respiració, és millorar la flexibilitat, la gent amb asma, amb EPOC, amb moltes enfermedats. Molt bé, no sé de què vol parlar. No generes molta pressió al sòl pèlvic, pròstata, tot això? Sí, el que passa és que nosaltres no fem molt, no és tan hipopressiu, com potser l'hipopressió genera una, diguéssim, crea un diafragma molt fort però no tan flexible. El nostre és molt més flexible. El que busquem no és força també per agafar bé aire, però sobretot flexibilitat per adaptar-nos a la pressió, perquè el diafragma, com està unit a la pleura al pulmó, pujarà molt a mesura que es redueixi el pulmó. Llavors necessitem la flexibilitat diafragmàtica. Llavors no és tant hipopressiu, és que genera una tensió abdominal i a més. No...
no tenim problema amb sol pèl·vic. De fet, amb dones embarassades i tal s'utilitza molt la respiració al hipopressiu, però també les tècniques de l'apnea. Bé, doncs moltes gràcies a tothom i si voleu aprendre més, en el llibre hi ha molts exercicis que estan ben detallats i podeu després practicar a casa. Moltes gràcies, Miguel, i moltes gràcies. Took a walk